Doncs bé, després de la poesia parlarem en prosa. Primer de tot, jo no agrairé a la Matilde la seva existència, perquè ja que som el no llegiu, farem un no agraïu, diguem-ne. Però certament l'existència, la meva existència de Godall, és per als lectors, que és una festa. Després m'ha agradat molt aquesta contraposició entre l'alt, la salístia i la baixesa, diguem, perquè som aquí el no llegiu a la planta del mig. No sé si ho heu dit. Tenim l'altell i tindríem la vaixella a baix, diguem, i sense el purgatori. Ah, això mateix. Per tant, som al punt just. Jo vaig conèixer abans en Bocanegra que en Obiols, diguem. Jo vaig conèixer en Bocanegra, per tant, jo vinc de la baixesa, quan en Bocanegra deia que tenia 30 anys, que cuidava que tenia 30 anys, i devíem tenir tots plegats 30 anys. Sí, era una cançó d'homenatge. Una cançó a la gent que ja... que deia home taronjat. No, era el Pepe Sales, que feia 30 anys. Ah, feia ell, no tu. Quan era el seu aniversari. Exacte. Una cançó d'aniversari. I tu devies estar... Jo, si no, jo en tenia 25. Ui! 24. Doncs, per tant, jo vaig conèixer primer d'aquest ésser bifront, la part bocanègrica, diguem, i després l'altra, i em congratula molt que hagi... diguem que s'hagi anat aplegant i que tingui la gosadia d'aparèixer conjuntament quals Janus, que surt de l'aprovador, no sé de quin dels dos, però qual Janus, diguem, mostrar la doble cara, no? Clar, jo davant de l'operació dels sacrilegis, que m'ha encantat escoltar la Laura i a més ens ha fet una veritable lliçó i molt, molt interessant, perquè justament jo volia centrar en l'operació de desacralització, diguem, aquest títol, que és un títol volgudament, entenc, provocador, de dir, parlem de sacrilegis, de seguida a l'interior es parla de sacrilegis beneïts, que és com un oxímoron també, no? Perquè és veritat que diguem, el sagrat i el profà tenen una frontera molt, molt propera, igual que el plaer i el dolor, igual que el bé i el mal, i per tant el sacrilegi beneït vindria a formar part d'aquest món, no? En aquest cas, l'ús que la poesia, entesa com a paraula del cel o paraula dels orats, però paraula fixada, pren vida en boca d'un artista que en podríem dir moltes coses d'aquests que ara els empresonen, diguem, per cantar i dir, per cagar-se amb un monarca, per exemple, no? Clar, si anem a la història del teatre, a la història, per entendre'ns, de la representació pública de la paraula, l'Església sempre l'ha combatuda. Trobarem, fins a arribar a l'edat mitjana, un veritable combat contra la paraula cantada, la paraula dita, contra la mímesi, sobretot, o la mimesi, em sembla que anem de dir, de la representació, perquè l'Església vol tenir-ne el monopoli absolut, no? I és clar, això de tenir algú que representi algú altre, algú que generi un discurs alternatiu, sempre és inquietant. Llavors, clar, jo davant d'aquesta operació, que no considero gens sacrílega, però que alhora representa una complexitat o un xoc entre un ritme propi del text i un ritme, o una música pròpia del text i una música afegida, que a més té unes característiques determinades, perquè jo, per entendre'ns, com a espectador, recordo la nova cançó, hi havia el grup de folk, i jo era del grup de folk, per entendre'ns, no? I el chansonnier pretenia posar, musicar poemes i posar-se, diguem, com a vagó que portava el poble, Ausias Marc o tants altres, no? Mentre que semblava que la tradició musical més anglosaxona havia de generar els seus propis textos. Semblava que no pogués musicar, tot i que hem acabat tenint un Premi Nobel que, en fi, que es diu Robert Zimmerman, no? Que ve d'aquesta tradició. Llavors, clar, jo davant d'aquesta operació, primer em vaig escoltar el disc, abans de llegir-me els poemes, no? I el vaig escoltar repetidament, com un disc d'en Bocanegra, amb unes lletres que en alguns casos em resultaven familiars i en d'altres casos desconeixia absolutament, i vaig trobar que eren unes cançons superbes, unes cançons magnífiques, que en cap cas tenies la sensació que hi havia una voluntat ornamental de
a convoiar un text, sinó que la música hi dialogava i en formava part, és a dir, que allò eren i són cançons. Després els compares, no d'una manera tan aprofundida com tu ho has fet, i llegeixes al costat i entens que si tu dius aquells versos, tu els diràs d'una altra manera. Però és que no pot ser altrament. Quan la paraula pren dimensió pública, la paraula escrita són unes instruccions d'ús. Merament. Això és un text teatral, són unes instruccions d'ús d'una cosa diferent, que és la que succeeix i la que succeirà d'aquí una estona quan l'escoltem cantar. Quan llegim en el nostre interior, entrem en el ritme i en la música, podríem dir-ne així, d'aquell text, però segons el nostre propi parer, segons la nostra pròpia assumpció d'aquell text. Quan la treu en fora algú, la treu d'una manera ja determinada. I nosaltres tenim una altra aproximació com a oients que no pas com a lectors. No? Davant d'això i davant de l'interès per al sacrilegi, així en general, jo vaig pensar què podia aportar o quina cosa em podia a mi acostar a una operació com aquesta. Jo que ni sóc poeta i vaig estudiar música durant molts anys, però mai no vaig acabar d'agafar aquell camí, i vaig recordar, i he recuperat, i ara us posaré a prova a tots, diguem, una operació sacrílega semblant que vaig fer quan estava enfollit escrivint el Verbàlia i tot plegat, i vaig descobrir, vaig aprofundir en la tradició llatina dels centons. Tota la cultura llatina va veure de la cultura grega, bàsicament, i la va manipular. La va manipular, d'una banda, estenent-la arreu, i per tant, aquí hi veig el lligam de la popularització que fa la cançó de vegades de la poesia. La va manipular per als seus propis interessos, de vegades a peces teatrals gregues, canviant, fent un copy i paste, copy and paste, i se'n deia contaminatio, justament. Per tant, la contaminatio, aquesta contaminació, que no és cap altra cosa que l'evolució de la música, que és la fusió de gèneres constantment, i va arribar a fer una cosa que era molt perversa, que era, des de l'òptica eclesiàstica, sobretot des de l'òptica religiosa, agafar els poemes dels autors grecollatins pagans i, mitjançant el mètode de la combinatòria, escriure vides exemplars de Crist. Sobretot en poemes de Virgili. A mi això em fascinava. I com em fascinava l'operació, naturalment em blasmava la intencionalitat aquesta, que d'altra banda no era tan diferent del que feia Ramon Llull, per intentar que els infidels es tornessin cristians, perquè tota l'Ars Magna ve d'aquesta voluntat de convèncer el proïsme. No? De manera que jo em vaig anar animant amb la cosa centonària. Centó era un tipus de roba que, en fi, com un drap, i vol dir a peces, no? Apedaçat. De manera que l'operació dels centonaris era agafar un poeta. Jo vaig fer l'operació per amor, ells ho feien per interès, diguem, per sexe, ells ho feien per sexe. A l'Església sempre li interessava molt el sexe, no ho gosen dir, però és interessant. Jo, en canvi, no. Jo, en canvi, ho vaig fer com per amor, agafar d'un poeta, llegir-me'l, que va ser per mi també una motivació per entrar en alguns poetes, i anar manllevant els versos que em fascinaven. I a partir d'aquí, per un pobre mancat d'art poètica com jo, fer un poema nou i dir que m'han quedat bé. Realment era molt, molt gratificant. No? Llavors, jo ara us en llegiré un que és l'únic que coincideix dels autors que ha musicat o sobre els que ha treballat en Víctor, que és l'Espriu, fet amb versos extrets de Cementiri de Cinera, de Les Hores, del Caminant i el Mur, de les cançons d'Ariadna i de Per a la bona gent. I fa així. L'únic que és meu és el títol. El títol és Cinera, de Brau. Quan et deturis pels camins solitaris, entre tants morts, tot ja és tenebra, de la meva tenebra. El nus subtil dels jocs que van pensant els ulls han convertit en fang paraules tendres. Dormit somio davant el meu últim mirall en veure'm pel fosc camí de la mirada sense cap nom ni símbol. La nit és alta, mal visc en un país sovint trencat que no té nom. Vet aquí que sóc mort. Com a poema em va quedar bastant bé, jo trobo.
Jo trobo que els versos tenen, diguem, un nivell. Però, us en... per no avorrir-vos, però per fer-vos treballar, perquè abans, perquè ja us poseu en acció per escoltar-lo amb les ments actives, ben actives, ara us en llegiré i haureu d'endevinar qui és el poeta. Quan, si us digués el títol, ho endevinaríeu, però potser... a veure, posem-nos a prova. És el meu propòsit de plagi. Puc repetir la frase que s'ha endut aquesta insistent aigua de paraules. Ho diré a l'inrevés, diré la pluja, quan tingui els mots fermats ben curt. Aquest sol que menstrua no es vol pondre, i encara se'l respecta, i dona una ordre, la mà que acaricia el front tossut del gran joc que van entrellant un últim perdó sense encant. Vols omplir tu aquest vers buit? No sabré escriure els detallats poemes, ni el primer mot del primer vers. Ni guanyaria res si els privo de natura i conreu, la teva terra. Ben cert que som uns mentiders, només que jo del tot no rimo. Algú té una hipòtesi? Per donar-vos, ella ja ho sap, però... No, hi ha versos lapidats. És que hi ha versos lapidats, també ho sabeu, però ara per a la resta del món mundial us diré com es diu el títol, que és l'únic que és meu. Menja't una coma. Ah. Hem arribat a Cal Ferrer. Cal Ferreter, vaja, Cal Ferrer. Molt bé. És que el sol que menstrua... El sol que menstrua només podia ser. Ponent excessiu. Si no ve la soneta, duc llunes i cançons. Fem joc de nou a l'estranya ruleta per desxifrar l'enigma en l'hora fosa i aprendre a caminar sense la nosa com un peix sense bicicleta. La sal del joc i el pebre de l'amor. Tinc la meva pena ben closa. Bon dia, nit. Obre bé la resclosa. Als vidres resta un tel lleu de tristor. T'obres camí en un laberint de runa. Obro el ventall i m'abraça la lluna. La lluna i tu sou un arbre i mirall. El desconcert amb averany de festa, amb el desig hissat sota tempesta i aquest núvol que em fa d'amagatall. Sí, sí, sí. Maria Mercè Marçal. Maria Mercè Marçal. I l'últim, perquè no us vull atabalar més, i sou molt bons, ja veig. Jo aquí el meu títol era Bruixa de Vol. Sí. I l'últim. L'últim, no sé si us agradarà tant, però vaja. A mi sí. Clou ben bé els ulls, que l'or és un engany. Quin ofici tindrà la meva amant perquè aquest vers rimi en brillant? Enfonso en camp de roses l'abrany. I fujo dels paranys, no trobo el pany. Busco per tot el món un fi semblant. Oh, joc d'eclipsis en castell minvant, i és un nou dia que afegeixo a l'any. Un gran abisme interior llampega, alerta el cor i el pensament en joc. No puc amagar el rostre de la brega. Arrossegueu la lluna contra el foc, corrent continu d'aigua que m'ofega. Tranquil·litzades pels astres, no em moc. Private bath, telephone in every room. Gut gaviu riga garri on quis mi habit deset el subtum. Aquest final... Aquest final ha sigut molt... Curiós. Molt estrany, perquè tot l'altre és una brossa. I aquest final també és d'ell. També és d'ell. Qui sap quin va fer en Víctor, ho sap. És oral. Sí, però és clar, versos en anglès, bueno... Sí, també l'extret, també l'extret. Sí, sí, estava tot documentat perquè era aquest joc volgut. Jo he volgut fer-vos aquest joc merament perquè m'ha vingut al cap, però per remarcar una qüestió que no sempre detecto entre la gent amb qui parlo de literatura, no? I és el concepte de sagrat, que a mi em sembla molt central en aquesta proposta. No? Clar, hi ha un model romàntic, que acaba prenent el poeta o l'escriptor com a mèdium, diguem, d'un missatge sagrat que només pot ser aquell i que a través d'ell arriba a la humanitat. Hi ha una altra aproximació, amb la qual ja us avanço, que és amb la que jo em sento més còmode, en la qual l'escriptor o el poeta, cadascú en el seu àmbit, el que és algú que treballa amb un text i que amb aquell text el va recombinant, va posant una paraula darrere de l'altra,
i el, diguem, pot atènyer allò que no podia haver ni tan sols imaginat, com passa en molts d'aquests poemes, però que mai no es té a si mateix per sagrat. Aquesta, per tant, qualsevol operació que signifiqui desacralitzar algun fet literari, a mi me l'acosta. I crec que a la majoria de lectors o a molta gent li acosta. Mentre que qualsevol operació que signifiqui sacralitzar un text literari l'acosta al poder. L'acosta a qualsevol àmbit de poder, ja sigui el poder intel·lectual, universitari, polític, l'acosta a una cosa inabastable, una cosa intocable, una cosa que no, sobre la que no es pot treballar gaire, sobre la que no es pot jugar, perquè hi ha coses amb les que no es juguen, no? I per tant l'acosta a la intolerància, des del meu punt de vista i seguint la meva poètica personal i la meva aproximació a la literatura. I per tant, per mi, no és un oxímoron un sacrilegi beneït. Per mi és el que a mi m'arriba més, diguem. Una capacitat, per mi, la benedicció de la literatura és en mans del seu usuari, és en mans del lector, és en mans de qui el reinterpreta, qui el fa seu, qui el viu, qui viu allò com una experiència. Perquè si la cultura no és experiència, és una cultura ornamental i és una cultura que ve d'alt cap a baix mostrada. No? I això ho veiem moltes vegades amb l'ús que fa de la cultura el poder. Ja sigui per penjar-se medalles i posar-se al costat d'un ésser refulgent, un poeta, per exemple, o ja sigui per fer campanyes de promoció de la lectura a la pobra població amb la qual s'inventen unes coses com dius, hòstia, potser és tan senzill com posar-se a llegir, no? O és tan senzill... Sí, és a dir, què estem ara sacralitzant que posem molts diners perquè posem unes fotos a no sé on i uns plafons, no? No me'n vull anar d'olla, eh? Però per mi la lectura i audició, o primer audició i després lectura d'aquests sacrilegis, a part de ser una experiència molt plaent, a mi em referma en aquesta sensació d'estar al costat d'algú que ha estat al costat de tios que porten segles i segles morts, en alguns casos, i d'un tio, com en Solà, que és viu, diguem, afortunadament, amb la mateixa aproximació i amb la mateixa humilitat i orgull. Alhora, diguem, amb la mateixa ambició i amb la mateixa humilitat alhora. Jo això ho valoro molt i això és el que volia dir. Gràcies. Gràcies.